Bon dia! En aquest vídeo anem a parlar sobre què són les branques a Git i com podem fer ús d'elles per a realitzar canvis en el nostre repositori de manera paral·lela i independent en cadascuna d'aquestes branques. Aleshores, les branques a Git se les podeu imaginar com si foren uns punters que apunten a diferents commits i que van avançant cadascuna de manera independent a mesura que fas canvis en aquestes branques. Aleshores, per a il·lustrar un poc aquest exemple, anem a crear-nos un nou repositori. Val? Aleshores, vaig a obrir-me un nou directori que s'anomena Git branques. Val? I en un primer moment vaig a crear-me un fitxer, si em deixa, readme.md, amb un títol que s'anomena branques, i vaig a obrir la terminal. Aleshores, en aquest repositori, primer que res, vaig a fer un git init per inicialitzar el repositori i vaig a fer un primer commit. Aleshores vaig a afegir el fitxer readme i vaig a fer un commit inicial. Anem a mostrar l'historial. Podem veure en un primer moment que tinc un commit inicial que acabo de fer i vegem que ara mateix em trobo en la branca main, en la meva branca principal. A més, tinc ací un objecte que s'anomena head. El head el que indica és en l'estat o la versió en la que ens trobem actualment. Aleshores, ara mateix, jo em trobo en la meva branca principal, on he fet un nou commit i només tinc un fitxer readme. A partir d'ací, jo em puc crear noves branques, que el que seria crear nous punters. Per defecte, sense cap altra opció, l'ordre git branch, amb el nom de la nova branca que vull crear, crearà aquesta branca on jo ara mateix estic situat, és a dir, on està el head situat. Aleshores, per exemple, si jo ara faig git branch i menjar, em crearé la branca menjar en el commit on estic ara situat ara mateix. Podem veure que ara en aquest commit existeix la branca menjar. De la mateixa manera, vaig a crear-me la branca beguda i la branca neteja. Podem observar que ara, en aquest únic commit que tinc 4 referències: main, neteja, menjar i beguda. Aleshores, el següent pas per poder treballar en branques és poder moure'ns entre elles. Això ho podem fer mitjançant dos ordres: l'ordre git checkout o l'ordre git switch. En aquest context, les dues ordres són equivalents i podeu utilitzar la que preferiu. Jo vaig utilitzar git checkout perquè estic més acostumat. Aleshores, ara mateix estic en la branca main i puc veure els continguts del meu repositori corresponents al commit que jo he fet ara mateix, que tinc el meu fitxer readme en el contingut branques. Ara el que vaig a fer va ser a moure'm a una nova branca. Per exemple, vaig a moure'm a la branca menjar. Això ho faig en git checkout i menjar. Podem veure que ara mateix se m'ha informat que estic en la branca menjar. Puc veure també com el prompt ha canviat per indicar-me que estic situat en la branca menjar. I a més, puc veure com el head s'ha mogut i ara apunta a la branca menjar. No obstant això, si es fixeu en el contingut del repositori, realment no ha canviat. Jo estic en exactament la mateixa versió i, per tant, els continguts del meu directori de treball són exactament els mateixos. No hi ha cap canvi entre una versió o una altra, entre una branca o una altra, perdó. Aleshores, el següent pas per a poder treballar en branques, o el que nosaltres voldríem, una de les principals raons en les quals nosaltres treballem en branques, és fer canvis en cada branca d'una manera independent a les altres. Com fem això? Ho fem directament fent un commit en alguna d'aquestes branques.
Quan nosaltres fem un commit, el que passa és que es crea aquest nou commit sols en aquesta branca. El que és la referència de la branca avança a aquest nou commit. Anem a veure-ho. En la branca menjar, anem a crear-nos un nou fitxer que es diga menjar.txt i a dins anem a posar, per exemple, pa i macarrons. Aleshores, git status. Podem veure que ara mateix jo tinc aquest fitxer nou menjar.txt i vaig afegir-lo al meu repositori. Faríem git add menjar i git commit, un missatge menjar. Vegem ara el log i podem observar que el que ha passat és que hem creat aquest nou commit a partir del commit inicial i que la referència head i la branca menjar han avançat a aquest nou commit. Aleshores, des d'aquesta branca ara jo podria fer tots els commits que jo volguera i el que faria seria que la meva referència head i menjar aniria avançant de manera independent a les altres branques. Jo en aquesta branca sí que tinc aquest fitxer txt, però, per exemple, si jo ara me'n vaig a la meva branca principal, a la branca main, veurem que el fitxer menjar ha desaparegut. Així apareix en roig, però si jo faig un ls, veig que no està i tampoc està així a la barra lateral. Aleshores, realment, si mostro el log, ara estic situat en la versió commit inicial, en la qual no tenia aquest fitxer. A més, una cosa important és, en l'eina git-log, només mostro els commits des de la branca en la que tu estàs. Si volem que mostri totes les branques, podem utilitzar l'opció all. I aleshores, en aquest cas, sí que m'apareix el commit de la branca menjar. En els àlies que ens van configurar, en git-lg, també vam configurar l'àlies git-lga, que bàsicament és un git-lg-all. I d'aquesta manera és un àlies prou còmode que ens permet veure tots els commits del meu repositori. Ara veig que estic a la branca main i, per tant, no tinc aquest nou canvi que ha sigut afegir el fitxer menjar. Si jo torne a la branca menjar, ahí sí que puc veure que el fitxer menjar ha tornat a aparèixer en el directori de treball. Aleshores, de la mateixa manera, vaig a canviar a la branca beguda i sobre la branca beguda vaig a crear-me un nou fitxer que es diga beguda.txt i així dins, per exemple, vaig apuntar refrescs i aigua. I el mateix, vaig a fer un git add de beguda.txt, git commit mengem beguda. I aleshores puc veure com ara la referència de beguda ha avançat de manera independent a la branca menjar. Aquest commit beguda s'ha originat a partir del commit inicial de la mateixa manera que ho ha fet menjar, perquè les dues branques en un principi estaven en el mateix commit, en el commit inicial. I aleshores diguem que han divergit o que són independents i, per tant, jo en cada una d'aquestes branques podria fer canvis de manera independent a les altres branques. En la branca beguda jo sí que tinc el fitxer beguda.txt. Si jo em situo en la branca menjar, sols tindré el fitxer menjar, no el de beguda. En aquest cas sí que tinc menjar, però no beguda. Beguda no apareix així a l'esquerra. I res, per últim, vaig a posicionar-me en la branca neteja. I així no tinc cap dels dos fitxers anteriors. I vaig a crear-me un nou fitxer que es diga neteja.txt i així dins, per exemple, anem a apuntar sabó i un fregall. I el mateix. Guarda, git add neteja i git commit
neteja. Val? Si vegem ara el log, podem veure que ha tornat a córrer el mateix. Val? Aquest commit neteja també s'ha originat des del commit inicial i ara bàsicament tinc 3 commits independents, cada un d'ells en la seva branca, i en cada branca jo puc anar treballant de manera independent i anar fent els canvis que considere. Val? Aleshores, això seria, diguem, el treball bàsic en branques. Val? Bàsicament, jo en el punt en el que estic, em puc crear una branca, en aquesta branca vaig fent commits, vaig fent els canvis que vull fer, i en algun punt el que faré serà integrar aquests dos canvis de les branques, per exemple, sobre la branca principal. Això ho veurem en els següents vídeos. De moment ens quedem en això, en com crear una branca, com fer commits sobre aquesta branca i com moure'm entre les diferents branques. Algunes altres operacions que puc fer en branques és renombrar les branques i eliminar-les. Aleshores, la primera ordre seria per a renombrar una branca, ho puc fer en l'opció "-m", seria aquí branch "-m". Per tant, anem a fer un exemple. Anem a situar-nos en la branca main i aleshores vaig a canviar-li el nom. Vaig a fer-li git branch "-m" i el nou nom d'aquesta branca. Git branch "-m" el que farà serà canviar el nom de la branca en la qual jo estic situat ara mateix. Per tant, canviaria el nom de main al que jo l'indiqui. En aquest cas, vaig a canviar el nom a master. Puc veure ara que la meva branca principal s'anomena master. Aquest estat o aquest nom és el que es podeu trobar moltes vegades si feu un git init i no ho heu configurat perquè el nom siga diferent. El que podeu fer, si s'heu trobat en el nom de master, és canviar-lo, per exemple, al nom de main. Si jo, per exemple, estic en la branca master, puc fer un git branch "-m" i dir-li que vull que s'anomeni aquesta branca main. Per què faig això? El nom de master està relacionat, té connotacions racistes de master-slave, amo-esclau, i aleshores hi ha certes iniciatives que recomanen intentar utilitzar un llenguatge més inclusiu. De fet, GitHub, per exemple, va adoptar fa uns anys també que tots els repositoris que es creen directament en GitHub utilitzen main com a branca principal. Per tant, jo vos recomano que ho feu també. I amb això podem veure un exemple també de com podem canviar-li el nom a una branca. El que podem fer també és eliminar una branca. En aquest cas ho faríem en git branch -d. Primer que res, jo no puc eliminar la branca sobre la que estic situat. Si jo intento eliminar main, em diu que no la puc utilitzar perquè està sent utilitzada bàsicament perquè estic situada en ella. Però sí que puc eliminar altres branques. Si jo, per exemple, creo una branca, nova branca, s'ha creat en el commit on jo estic ara mateix situat i aquesta branca la puc eliminar sense problemes. Faria git branch -d nova branca i aleshores aquesta nova branca ja deixa d'existir. Bàsicament l'únic que ha passat ha sigut que he eliminat el punter que havia creat anteriorment i ja està. Què passa? Jo, per exemple, voldria eliminar la branca neteja. Què passa? En aquest cas, si jo elimine la branca neteja, el commit també neteja es quedaria orfe. Perdria totes les referències que té. I aleshores, quan un commit es queda orfe, el que fa Git és eliminar-lo. Per tant, si jo intento eliminar la branca neteja, el que m'indica Git és que aquesta branca no s'ha integrat en el meu repositori. Bàsicament, el que significa és que hi ha una sèrie de canvis que es perdrien, perquè perden totes les referències. Aleshores, aquest missatge em dona l'oportunitat de, si jo volguera, incorporar aquest commit al meu repositori en alguna fusió sobre alguna altra branca o el que fora.
No obstant això, si realment vull eliminar-lo, puc executar git branch i una D majúscula. La D majúscula, diguem que és un àlies o una abreviació de git branch menys D i menys F de force. Aleshores, en aquest cas, si jo elimine la branca neteja amb aquestes dues opcions, sí que s'ha efectuat, i si jo veig el log puc veure que la branca neteja ha desaparegut i també ho ha fet el commit neteja. Aleshores, res, molt de compte a l'hora d'eliminar branques que encara no heu fusionat. I res, en els següents vídeos veurem com podem fusionar les diferents branques i com fer altres operacions. Espero que en aquest vídeo hagi quedat clar com crear branques, com moure'ns entre elles i com fer canvis en cada una de les branques. I res, ens veiem en el següent vídeo.